El calendari festiu d'Almussafes ha arribat a la seva fi. Un mes on els distints actes programats han aconseguit treure la gent al carrer. I és que si d'una cosa pot presumir Almussafes és de l'elevada participació en les seues festes. Han sigut unes festes molt, molt extenses. La veritat és que hem estat quasi 3 setmanes, inclusive si contem la prèvia del mes de juny, de tots els sopars que s'han fet, de finals de temporada de totes les entitats i associacions, pues la veritat és que han sigut unes festes molt extenses en les que han pogut participar tot el poble d'Almussafes, a més tots els estrats d'edat, sobretot el dia del sopar del càncer, i m'agradaria agrair, valga la redundància, l'esforç que s'està fent des de part de la Junta local, l'esforç que s'ha fet i el bé que va eixir aquest sopar. Va ser un sopar multitudinari. Des del passat 24 de juny, en la volta a peu, Almussafes obria un calendari replè d'actes, tot i que, oficialment, les festes s'inauguraven en la presentació de la reina de 2017, Maria Gil. La veritat és que molt contenta, molt il·lusionada i sobretot plena de nervis, perquè també, desgraciadament, va ser un oratge que no ens acompanyava, però des de l'Ajuntament farem tot el possible per a que aquest moment fos preciós, i així va ser. Actes pensats per a totes les edats i on tot el poble s'ha sentit d'una manera o altra representat, perquè la participació de les associacions és altre aspecte a destacar. Com sabeu, les festes d'Almussafes són prou reconegudes, ja no per el panorama comarcal, sinó inclús dins de la província de València. Contem amb una gamma d'activitats culturals, socials, esportives, religioses, cíviques, etc., però immensa. La gent sempre agarra amb molta eufòria, amb moltes ganes, moltíssima il·lusió aquestes fetges, perquè coincideix en una època molt positiva, entre cometes. És el començament de l'estiu, molta gent també inicia les vacances, final d'exàmens. Vull dir, se nota molt l'actitud de la gent, de la seva involucració, les ganes. I no cal oblidar la vessant religiosa, amb l'ofrena i les distintes processons en honor a la Santíssima Creu i al patró d'Almussafes, Sant Bartomeu. Estan dedicades a la Santíssima Creu com a patrona de la població i a Sant Bartomeu, que a més de ser el patró, és el titular, és a dir, aquell que veritablement mana en esta casa. I després també se celebra les festes a la Mare de Déu, perquè no s'entén una festa patronal sense estar la mare per al mig. Els clavaris i les clavarieses també han tingut un paper rellevant en les celebracions religioses en honor a la Divina Pastora i la Divina Aurora. Però reconec que ha sigut una experiència fabulosa. M'he divertit moltíssim, he treballat també molt, perquè durant l'any hem estat totes a una treballant per a poder fer la festa, però he de reconèixer que ho he viscut des d'una altra perspectiva molt distinta, que des de luego m'ha aportat molt més que quan era més jove. La gent del poble ha salit a veure'ns, cuando ellos también se han dado cuenta de que ser clavario no es fiesta solo, es un símbolo al fin y al cabo. La veritat és que una vegada arriba la teua festa, veus que tot ha eixit perfecte, veus que tot l'any has estat treballant per aquest dia, i el fet que t'eixca perfecte la teua festa, al final fa que inclús la disfrutes més, perquè us pots parlar en qualsevol dels meus companys que, a pesar de tota la feina que hi ha hagut, ells no han tingut unes festes del poble com han pogut ser aquestes. Les han disfrutat com els que més. Molt prompte, a Ribera Televisió, podran veure l'especial de les festes d'Almussafes 2017, amb el testimoni dels seus protagonistes i amb un repàs als actes més destacats del calendari festiu.